Hola de nou, benvinguts a l'Ebre Notícies d'Esport. La física i l'esport com un servei essencial de la utilitat pública. Un servei que va molt més enllà de la pràctica física, que té a veure amb la socialització, amb la integració, amb la formació, amb la salut. I és per això que no podem deixar més temps als ciutadans sense aquests serveis essencials. Des de l'Associació Catalana de Gestors Esportius Professionals sol·licitem a l'administració que per favor no procedeixi al tancament de les instal·lacions generalitzat. Amb aquesta premissa, la que diu que l'esport és un servei essencial d'utilitat pública, l'Associació de Gestors Esportius de Tarragona i Terres de l'Ebre denuncia la indefensió que pateix el sector esportiu enfront les mesures restrictives per fer front a la Covid-19. El passat dia 17, el Departament de Salut va aprovar la resolució per la que se suspenia l'obertura al públic de locals i espais on es fessin esdeveniments esportius i activitats esportives, entre ells els gimnasos. L'esport ha estat un dels sectors més afectats per la pandèmia de la Covid-19 i ara està en peu de guerra contra la resolució del Departament de Salut que obligava a tancar, de nou, les instal·lacions esportives. Des de l'Associació Catalana de Gestors Esportius Professionals consideren la mesura desproporcionada, arbitrària, injusta i injustificada. Els gestors i gestores esportius del Camp de Tarragona i Terres de l'Ebre porten mesos, des de l'estat d'alarma i el confinament, treballant en els plans de reobertura i els protocols d'actuació per poder adaptar les instal·lacions i serveis esportius al context del Covid-19. És per això que no entenem com es pot procedir a un tancament generalitzat de les instal·lacions esportives perquè es donguin una sèrie de rebrots puntuals i aïllats i sobre els quals res té a veure el sector esportiu. Haver de tancar de nou les instal·lacions privades suposaria pràcticament la seva desaparició. El sector esportiu ha sortit de diferents crisis, la darrera, la de l'increment de l'IVA, i creiem que quedaria tocat de mort si es procedís a un nou tancament dels serveis i activitats esportives. Cal protegir especialment el sector privat que està invertint i jugant-se el seu capital i els seus recursos i que podria perdre el seu capital social durant un nou tancament. I fan una crida a les administracions perquè recapaciten i flexibilitzen les mesures restrictives a l'esport. Demanem, si us plau, a l'administració que replantegi una miqueta la seva direccionalitat perseguint aquells que no compleixen i no castigant aquells que estan complint i fent bé les coses des d'un inici. L'associació també defensa els gestors, administracions i entitats locals que han invertit diners per reforçar la higiene i neteja de les instal·lacions i han millorat les infraestructures per adaptar-se a les mesures de seguretat. I un apunt d'última hora sobre aquest tema, perquè la demanda de suspensió cautelar que diverses associacions de l'esport van presentar al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya han tingut efecte. El tribunal ha deixat sense efecte fa tot just uns minuts la resolució que suspenia l'obertura de cinemes, espais esportius i gimnasos. El tribunal, doncs, obre la porta que aquests establiments puguin reobrir. Si ho fan, sempre diu, complint les mesures sanitàries del Procicat per prevenir contagis del coronavirus. Anirem seguint com avança tot plegat. Fa exactament un mes us vam explicar que el preparador físic de l'Ametlla de Mar, Norbert Callau, havia fitxat per l'AEK Làrnaca de la primera divisió de Xipre. El calero, ex de la Pobla de Mafumet, ja està ara treballant a ple rendiment en la tercera setmana de pretemporada. Això és el que ens ha explicat. De moment l'estada està sent bona, l'adaptació jo crec que ha sigut més ràpida fins i tot del que em pensava. La gent aquí és molt agradable, t'ajuda en tot, a nivell de l'idioma doncs ens comuniquem força bé, de manera bastant fluida. També el fet de que la plantilla estigui formada en pràcticament la meitat dels seus integrants per persones o per futbolistes espanyols, doncs també ajuda a aquesta integració. I bé, a partir d'aquí ja només queda treballar, intentar portar lo màxim professionalitat possible, intentar aprendre cada dia en un context en definitiva nou també, i bé, intentar ajudar des de la meva parcel·la amb lo possible a millorar el rendiment dels futbolistes, que al final és l'objectiu final.
Llavors, doncs, en això estem i ara mateix hem iniciat una petita concentració per seguir creixent, per seguir millorant i preparar-nos de la millor manera possible per encarar el que és l'inici de la competició, que en aquest cas aquí, donat que és un país en el qual el coronavirus no ha tingut l'afectació que ha pogut tindre a altres zones d'Europa o altres zones del món. I continuem parlant de futbol, però ara tornem cap a les Terres de l'Ebre. L'Ametlla de Mar ja té definit el projecte per la propera temporada. L'equip calero, entrenat per Ivan Romeu, s'ha marcat com a objectiu ascendir a segona catalana. Ho intentarà amb una plantilla on continua el bloc principal de les últimes temporades i on, a més, s'han incorporat jugadors referents com el davanter Miguel Reverté, que ve de l'Ulldecona. Nosaltres veiem que és un bon any en la qual ja tenim una plantilla en la qual 15 jugadors són del nostre poble. Per nosaltres això és una gran satisfacció, en la qual nosaltres tenim una línia continuista a l'antiga junta, en la qual nosaltres apostem pel jugador de casa, apostem pel jugador format a les nostres categories inferiors i així d'esta manera poder pujar en guany la temporada 2020-2021. Un dels nostres propòsits és pujar a segona catalana. En futbol sala, la setmana passada us vam explicar el projecte esportiu del futbol sala a Tortosa i aquesta us parlem de l'associació esportiva La Sénia. Els del Montsià, que han aconseguit dos ascensos consecutius, buscaran la salvació a Divisió d'Honor. Des de la setmana passada, l'associació esportiva La Sénia, que la propera temporada jugarà a Divisió d'Honor, ja coneix els seus rivals i el calendari complet. Després de dos ascensos de categoria seguits, el conjunt senyenc segueix confiant en el mateix bloc de jugadors per afrontar el nou repte. Confiem al màxim en la plantilla que teníem. Hem renovat un 80% de la plantilla i estem treballant en petits detalls per poder acabar de confeccionar aquesta plantilla i ser el més competitius possibles. Amb tot, sabem que serà una temporada molt complicada. Sabem que ens trobarem rivals dins del calendari molt, molt complicats i desplaçaments a pistes on hi ha equips consolidats en aquestes categories ja, però bueno, el nostre principal objectiu serà mantindre-nos i la veritat que bueno, ho fem en molta il·lusió, en moltes ganes i és un repte per tots nosaltres també. Per aconseguir l'objectiu final hi haurà dos factors claus. Que la gent ens acompanyi i que a casa nostra sobretot siguem molt forts i podem mantindre aquesta categoria. A Divisió d'Honor, l'associació esportiva es trobarà també amb l'Amposta i el Tortosa, amb qui disputarà el primer derbi ebrenc la setmana del 7 de novembre. A causa de la crisi sanitària, el Centre de Tecnificació Terres de l'Ebre va veure com va haver de tancar les seues portes. Els esportistes van ser els grans perjudicats. Ara el centre ja torna a la normalitat i, tot i la incertesa de no saber quan seran les competicions, intenten treballar al màxim per estar preparats. Gestionar una situació que no s'havia produït mai no va ser fàcil, però el Centre de Tecnificació Terres de l'Ebre ha treballat sempre pensant en els esportistes, perquè per als atletes haver de deixar de fer el que més els agrada no és fàcil. La gestió, sobretot emocional, d'aquells esportistes que estaven preparant les competicions d'ara al mes de juliol, pràcticament juny-juliol, i que es veuen que de repent pues, els deixen sense competicions, no poden continuar el seu dia a dia, no poden entrenar, i ara una de les tasques que tenim, que no és fàcil, és tornar a motivar aquests xavals perquè estiguin entrenant, que tornen a agafar el seu punt de forma i esperar aviam quan se programen aquestes competicions que de moment estan en stand-by, no? estan a l'espera. Tot per aconseguir el més important, acompanyar els esportistes acadèmica i esportivament. La nostra idea és continuar formant quants més joves millor, implantar els valors dels esports i sobretot formar persones, perquè al final bueno, hi ha molts esportistes i campió només n'hi queda un. El nostre objectiu és formar-los com a persones i sobretot acompanyar-los, no?, fins al moment que ells decideixen pues, bueno, continuar amb l'esport o deixar-ho i sobretot intentar que tinguin el camí més fàcil per arribar a l'èxit. Perquè des de fa anys el centre de tecnificació s'ha convertit en tot un referent gràcies a tres factors. Al final tenim una climatologia que pràcticament permet fer esport outdoor els 365 dies de l'any.
Després hi ha un conjunt d'instal·lacions esportives municipals potent i sobretot una cosa que ens diferencia a la resta de municipis, jo crec que inclús de Catalunya, és que estan tots aglomerats, tots concentrats en una zona esportiva i el tracte és un tracte molt familiar, és una de les coses que la gent quan ve ens remarca, no? Al final som un centre petit però que intentem tractar a la gent com a esportistes d'elit com és el que són i sobretot pues, aquest tracte, no? Més personalitzat que potser a altres llocs pues, degut als volums de gent que mouen no el poden tenir. Actualment el centre de tecnificació ofereix instal·lacions fixes i entrenaments per a 6 esports: rem, esgrima, handbol femení, atletisme i natació. En les últimes setmanes us hem anat explicant com un seguit d'esdeveniments esportius que s'havien de celebrar aquí a les Terres de l'Ebre s'havien suspès a causa de la crisi sanitària. Avui, però, tenim una bona notícia. Este dissabte es farà l'Ultra Ebre Swim Marathon, una travessia en aigües obertes que cobrirà el recorregut entre Trivenys i Amposta. El recorregut total serà de gairebé 31 quilòmetres. Hi participaran 27 nedadors i 3 nedadores que sortiran a les 7 del matí. D'altra banda, la desena edició de l'Ultra Ebre, que no s'ha pogut disputar enguany, es celebrarà el 10 de juliol de l'any vinent. I fins aquí l'Ebre Notícies Esports d'avui, dimecres. Demà tornem amb l'entrevista a Joan Reverter, president del Bàsquet Cantaires, i Javi Hernández, el seu director tècnic. Amb ells parlarem sobre tota l'actualitat del conjunt de bàsquet tortosí. Moltes gràcies i fins demà.